Seguimos acompañándoles en Manto de Estrellas y en esta segunda parte del programa recuerden que tenemos ese concierto de l'agrupació musical, però anem a parlar en Salva Ferrer de l'Escola de Benicolet perquè este diumenge tenen un taller fotogràfic que han preparat els alumnes d'esta escola. Hola Salva, bona nit i benvingut al nostre programa. I ja coneixem a Salva perquè hem anat en alguna ocasió, en alguna vegada, hem anat allí a Benicolet, però enguany venen així per a parlar d'este taller. Sí que m'agradaria en primer lloc, Salva, en què va consistir? Serà el diumenge, en què va consistir este taller? Doncs la veritat és que és un poc diferent al que vosaltres ja heu comprovat quan heu vingut alguna vegada, que anem a fer una intervenció artística al carrer, a la plaça pública, que és la veritat una novetat. En aquest aspecte és una novetat en el sentit que estàvem acostumats a fer retrospectives, exposicions dins del col·legi i enguany ens faltava una experiència que creguem que és molt interessant i molt bonica per als alumnes. Molt bé. En què va consistir concretament el taller? El taller consisteix en un homenatge que li hem fet a l'artista britànica Gillian Wearing, que enguany va inaugurar una exposició molt exitosa a l'IBAM i ens va crear, la veritat que ens va crear moltes sensacions, molt bones sensacions per les possibilitats pedagògiques que tenia i en fet és un taller fotogràfic perquè a l'escola, per exemple, estem molt acostumats a treballar la fotografia, està inundada, tota la institució està inundada de fotografia sempre, però no taller fotogràfic dels xiquets. I l'artista Gillian Wearing va fer un treball molt interessant als anys 90 que consistia en fotografiar a la gent pel carrer de Londres i els feia escriure en un paper alguna sensació, alguna idea interior de cadascú i es fotografiava. Aleshores nosaltres hem fet una miqueta del semblant, algo semblant. Tenim una mostra i anirem veient aquestes fotografies mentre parlem en Salva. I no sé si vau anar a València a veure aquesta exposició? No vam poder perquè la veritat és que no sé si la veritat que la gent ho sabrà que també estem molt limitats a l'hora de fer excursions i també la veritat que hauria sigut una oportunitat molt interessant, però la veritat que ja en la tasca que fem al col·legi intentem fer les excursions, aprofitar-ho tot perquè contem sols dos excursions a l'any i la veritat no hauria estat mal, però no ho hem cregut necessari. Molt bé. I Salva, com s'ha preparat? Perquè m'imagino que haveu parlat, la gent haurà buscat informació sobre aquest artista. Com s'ha preparat aquest taller? La veritat que ha sigut un taller una miqueta espontani, fora de lo normal, perquè ha consistit en agafar a tots els xiquets i anar-nos-en per el poble a buscar localitzacions. En el trípode, en la càmera al coll, i ells els escollem entre tots i ells fent les fotografies. Es posaven, és veritat, primer una reflexió anterior, que no se m'oblida dir-ho, una reflexió de tots els xiquets, ens van presentar també a un concurs, un grup, i cadascú ha fet una temàtica, diguem. I amb aquesta temàtica, un altre dia, o més concretament 2 dies, vam buscar localitzacions i ja vam anar per el poble fotografiant. Molt bé. Durant quant de temps? Hem estat tot el curs, no com que tu ja coneixes altres projectes nostres, no d'aquesta envergadura, perquè és diferent. La veritat, estàs tot el curs, però en etapes no tan intenses. A més, Salva, crec que ha participat gent que ja no està en l'escoleta, no? Sí, això és una novetat també molt interessant, perquè és que un dels objectius del treball és buscar les connexions que tenim tots i gent que ha passat per l'escola durant els últims 10-12 anys, fins i tot hi ha gent que ja està en la universitat. Aleshores, és un poc les connexions que tenim entre tots, aquests lligams i aquestes interconnexions, aquest és un dels objectius que trobem. Molt bé. Què ha portat als xiquets a participar en aquest projecte artístic? Jo crec que ha sigut una novetat, la veritat que és una novetat, algo diferent, i el que falta encara falta. El diumenge jo crec que serà el punt culminant perquè jo crec que ells se sentiran partícips d'algo molt diferent. El diumenge que serà aquesta cloenda, què consistirà, què és el que aneu a fer el diumenge? La concretarem més que res per a registrar-la, gravar-la, si després també contem amb vosaltres si poguereu vindre. Ho registrarem fotogràficament, també vindrà un artista, la veritat que ja un poc consolidat, que ha fet ja diverses intervencions i ha col·laborat amb nosaltres per a registrar-nos també fotogràficament i serà, o sigui, les últimes connexions les propiciarà la gent que participi, la gent que vinga a veure'ns, perquè serà un poc una festa. I ho concretarem també perquè, clar, ahir tenim que limitar-ho en el temps i ho farem 2 hores, per a no fer-ho tampoc pesat i la gent anirà venint conforme
li sembla oportú i serà de 11 a 1 del matí. En la plaça de l'església, no? En la plaça de l'església. I els més menuts, quina ha sigut la participació dels menuts? Els més menuts, clar, tu també ho saps, no? Sí. Que els més menuts han de participar igual, perquè formen part de la comunitat, Sí. som una comunitat i aquesta comunitat va més enllà de la pròpia escola, del propi poble, o sigui que les interconnexions volem que Sí. tinguin aquest lligam més generalista, però els xiquets menudets participen igual amb el seu nom, ells han participat amb el seu nom i també formaran part de la instal·lació. Sí, volem donar l'enhorabona a aquesta escola de Benicolet, a Salva Ferrer, que és el que està així, perquè la veritat que per a ser una escola xocoteta, d'un poblet xocotet, es treballa molt i són molt innovadors, podríem dir, a l'hora de fer tallers, fer activitats. La veritat que sí, no vull tampoc tirar-nos flors perquè tots els col·legis, la veritat que hi ha gent magnífica en tots els llocs i l'escola treballa molt, que és també una de les seues obligacions. De vostès no són massa. No, la veritat, tot siga dit, perquè jo, per exemple, que estic en algo de contacte amb l'IBAM, l'altre dia en una xerrada que vam participar sobre les possibilitats del museu al segle XXI, va eixir a la temàtica de la xerrada que realment la carència educativa que hi ha a l'hora d'inculcar els valors d'un museu a la gent, i vam comentar el que estaven fent al col·legi i es van quedar molt sorpresos, perquè és veritat que ahir sí que aquest aspecte artístic l'hem de treballar. Jo crec que és el que podem fer. Molt bé, doncs ja ho saben, si tenen temps, des de diumenge tenim aquesta cita a la població de Benicolet en aquest taller artístic de l'escola d'esta població. Salva, si vol afegir alguna cosa més per acabar? No, jo simplement agrair-vos l'oportunitat de vindre, com sempre heu sigut molt amables i molt atents amb nosaltres, i sí que m'agradaria, ja que aprofitar aquesta oportunitat i convidar a tota la gent del voltant, vindrà molta gent, hi ha molta gent convidada, ho hem divulgat tot el que han pogut per les xarxes, ara ens falta premsa, vosaltres, la veritat que estem supercontents i la veritat que esperem ja l'últim coet. Molt bé, pues moltes gràcies per acompañarnos. Y nosotros seguimos aquí en nuestro programa y nos vamos a quedar con el concierto de Retrobem per la nostra música de la agrupació musical d'Ací d'Ontinyent.